La Plana Ràdio segueix aquest 2026 amb les seves converses periodístiques, un cicle de converses en les que convidem els periodistes d'aquí de Santa Bàrbara per a que ens parlen de la seva feina des de diferents àmbits. Un dels periodistes que ens acompanya és precisament Francesc Millan, cap d'internacional del diari Ara. Com tenim el món, Francesc? Si et faig resposta breu, te diria que molt malament. Si et faig resposta llarga, és que crec que el 2026 hem arribat com a un moment de canvi molt decisiu. Crec que d'alguna manera Trump ha demostrat que al món torna a imperar la llei del més fort, que es poden conquerir països per la força, que es poden amenaçar països a través de la força. I el 2026 ha començat d'una manera molt intensa, crec que tindrem molta més intensitat i particularment a mi el que em preocupa és una mica el paper d'Europa davant totes aquestes amenaces que li venen dels Estats Units en Trump, de l'est per Rússia, una situació una mica estranya o incerta també en la relació que té amb la Xina, i crec que els europeus dins de tot aquest món hi ha alguns que ho diuen un món de feres, hem de trobar una nova via per sobreviure. Amb Millan hem parlat de política internacional i també de conflictes bèl·lics. Ell ha estat corresponsal, és corresponsal també corresponsal de guerra en aquests conflictes i ens ha acompanyat a les jornades periodístiques.